Declaració institucional, manifest 8 de març, Dia Internacional de les Dones. Avui, 8 de març de 2021, volem manifestar que les dones no ens aturem. Les dones continuem movent el món i sent presents, participant i liderant els espais de representació i de presa de decisió. Ara fa un any que es va declarar l'estat d'alarma per una pandèmia que ens ha portat a una crisi sanitària mundial amb conseqüències devastadores per al conjunt de la humanitat i en especial per a les dones. La Covid-19, més enllà de l'impacte sobre la salut, ha tingut un impacte sistèmic que ha posat de manifest la importància de totes aquelles activitats essencials de cura i per a la sostenibilitat de la vida, i ha evidenciat que les desigualtats de gènere, en un context de crisi, situen a les dones en una posició de més vulnerabilitat. Arran de la pandèmia han sorgit nous obstacles que se sumen als de caràcter social i sistèmic que persistien abans i que frenen la participació i el lideratge de les dones. A tot el món, les dones s'enfronten a un augment de les violències masclistes, de les tasques de cures no remunerades, de la bretxa salarial i digital, de la desocupació, de la pobresa, entre tantes altres discriminacions. Hi ha un retrocés en drets socials, econòmics i polítics, com ja ha alertat les Nacions Unides. Cal continuar apostant de forma decidida per equilibrar els temps personal, social, familiar i laboral i trencar així la discriminació de gènere en els temps. Això implica continuar treballant per implantar als nostres municipis uns horaris més racionals. La segregació de gènere en l'àmbit laboral i el rol tradicional de cuidadores assignat a les dones les ha situat al capdavant de les activitats que han resultat clau durant la pandèmia i, en conseqüència, està exposades a un major risc d'infecció. Les dones constitueixen el 70% de les treballadores del sistema sanitari, el 80% del personal dels serveis socials, el 84% de treballadores a residències de gent gran, el 64% del personal dels establiments d'alimentació i el 86% del personal de neteja. Durant aquest any hem vist augmentar la precarietat de les dones al mercat de treball i la feminització de la pobresa. Les dones han patit més reduccions de la jornada laboral, comportant una pèrdua d'ingressos, un major augment de l'atur, de la precarietat en l'economia informal i, com a conseqüència, un major risc de pobresa. El tancament de les escoles i el confinament han comportat un increment de les tasques domèstiques i de cura a realitzar dins de les llars, feines històricament associades a les dones i que continuen recaient en major mesura en elles. Aquesta intensificació de les feines de cura s'ha afegit al teletreball, comportant més sobrecàrrega de feina i més estrès, amb un impacte en el benestar emocional de les dones. El context de confinament i pandèmia ha augmentat el risc de les dones a patir violència masclista, exposant-les a conviure 24 hores amb el seu agressor, tal com indiquen l'augment de denúncies i atencions realitzades pels serveis i entitats especialitzades. A més, el confinament ha dificultat considerablement l'accés a la denúncia, així com l'accés a les xarxes familiars, comunitàries i laborals que podrien oferir contenció i ajuda. Tot i aquest major impacte i presència femenina al capdavant de la pandèmia, hem vist com entre les veus expertes no hi ha dones, des de l'epidemiologia, la medicina i altres àmbits de coneixement, així com en la presa de decisions a l'hora de dissenyar i implementar mesures per donar resposta a la crisi sanitària. Aquesta infrarrepresentació de les dones també es fa palesa en els espais de presa de decisió política. Només 20 països del món tenen una dona com a cap d'estat o de govern. Les dones ocupen només un 24,9% dels escons parlamentaris nacionals a tot el món i el 36,3% dels càrrecs electes a nivell local. Aquest fet es tradueix en una major dificultat per incloure les necessitats específiques de les dones en els processos de desenvolupament, avaluació i seguiment de les polítiques, plans i recursos i pressupostos associats a la lluita contra la Covid, inclosa la recuperació econòmica i la resiliència sanitària en un futur. En aquest sentit, cal destacar l'abordatge i la gestió de la crisi que s'ha fet a països liderats per dones, com Dinamarca, Etiòpia, Finlàndia, Alemanya, Islàndia, Nova Zelanda, Eslovàquia o Taiwan. La seva gestió ha estat reconeguda a nivell mundial per la seva eficàcia per fer front a l'impacte sanitari i socioeconòmic de la pandèmia i ha constituït un exemple de com els lideratges feministes aporten polítiques i pressupostos més efectius, inclusius, justos per afrontar la crisi. És per això que calen lideratges feministes, és per això que cal una participació àmplia de les organitzacions feministes i és per això que cal aprofundir en el canvi de paradigma patriarcal de la societat. I és per això que és essencial garantir la inclusió de les necessitats de les dones en les prioritats de resposta i en les mesures de recuperació i resiliència. Per tot això, avui dia 8 de març, des del món local, reiterem el nostre compromís ferm amb l'equitat de gènere com a dret humà fonamental i manifestem el nostre compromís a seguir treballant per posar fi a qualsevol forma de discriminació contra les dones
com a deure de totes les administracions públiques per continuar impulsant mesures que incorporin la perspectiva de gènere, feminista, interseccional i de drets humans en l'acció de govern. Implementar mesures destinades a mitigar l'impacte de gènere derivat de la crisi provocada per la Covid-19 i a garantir la igualtat real i efectiva entre homes i dones, incorporant la perspectiva de gènere a totes les polítiques públiques i les actuacions de resposta que es defineixen des de l'àmbit econòmic, social, etc. Promoure la participació plena i efectiva de les dones en tots els nivells de decisió de la vida política, econòmica, social i cultural, així com a definir estratègies concretes en relació a les cures des de l'àmbit supralocal i municipal que permetin reforçar els serveis, dignificar les professions vinculades, donar suport a treballadores i persones cuidadores en l'àmbit familiar, promoure la corresponsabilitat dels homes i recolzar els espais i xarxes comunitàries. Promoure pactes del temps en l'àmbit municipal, tal com recomana el Pacte per la Reforma Horària de l'any 2017, per aconseguir que l'any 2025 els horaris de Catalunya s'hagin equiparat als dels països europeus i siguin més racionals i saludables. A desplegar, en col·laboració amb la Generalitat de Catalunya, la reforma de la Llei Catalana de Violència Masclista recentment aprovada, així com a reforçar els mecanismes de suport a les entitats socials que estan atenent a les dones i que també es troben en una situació molt complicada. Instar el nou govern de la Generalitat a implantar canvis organitzatius per a millorar la gestió de totes les polítiques d'igualtat de gènere i per a garantir la transversalitat de la forma coordinada entre la Presidència de la Generalitat i l'Institut Català de les Dones, reforçant les direccions i unitats d'igualtat de totes les conselleries i departaments. I instar el govern de l'Estat a aprovar com més aviat possible el Pla Estratègic d'Igualtat d'Oportunitats i posar les bases per a un sistema de polítiques de cures comptant amb la participació dels diferents nivells administratius. No ens aturarem, continuem treballant per uns municipis més justos, inclusius, equitatius i fem ciutats i pobles feministes. Ara llegirem també un manifest que han fet doncs, les feministes del grup de feministes del Baix Llobregat. Nosaltres cuidem i el capital se n'enriqueix. Les dones cuidadores sostenim la vida, el capitalisme se n'aprofita. I ara diem prou. Un 8M més, les dones feministes, lesbianes i trans del Baix Llobregat ens organitzem. Ens trobem en un any més per plantar cara a un sistema que ens vol sotmeses i desorganitzades, per seguir enriquint-se a costa nostra. Mentre uns ho tenen tot, d'altres no arriben a final de mes. Si una cosa ha quedat clara enguany és que la pandèmia de la Covid-19 ha arribat per accentuar i fixar les desigualtats històriques creades pel patriarcat i el capitalisme. Des del moviment feminista fa molts anys que les denunciem, però aquest any s'han fet més evidents que mai. El pes de la crisi s'ha carregat a les nostres esquenes, mentre les empreses guanyaven i es dedicaven a acumular capital gràcies al nostre treball, amb l'arribada de la pandèmia les que hem perdut hem estat les de sempre. Hem estat a primera línia, jugant-nos la vida als hospitals i les residències, entorns inacabables i condicions lamentables, sense informació, ni direcció, ni recursos, esgotades físicament i mental i amb contractes temporals i precaris. Mentre els ajuntaments externalitzen els serveis d'atenció domiciliària, ens hem hagut d'organitzar en sindicats per reivindicar millores en les condicions de treball i per garantir una vida digna a les persones a qui cuidem. Hem hagut de teletreballar, sense parar de produir, però tampoc sense poder parar de cuidar, sense descans i també sense arribar a final de mes. Hem patit eros i ertos que, o bé que no hem cobrat o han estat totalment insuficients. Les persones trans segueixen patint un 85% d'atur. Això sí, ens han seguit desnonant, encarint el preu de la llum, mentre nosaltres no podíem encendre la calefacció
Endesa ha arribat al seu màxim històric de benefici. Les que érem treballant sense contracte, com les cangurs o les internes, no vam tenir opció. Unes al carrer o sense cap sou ni prestació. I les altres a seguir treballant 24 hores pel mateix sou de misèria i amb total desprotecció i exposició a la malaltia. Ens hem quedat sense accés a recursos bàsics pels criteris racistes d'empadronament i la llei d'estrangeria, o per criteris capacitistes, anul·lant o reduint aquests recursos vitals per a dones amb diversitat funcional. Així doncs, des del Baix Llobregat Feminista reivindiquem la millora de les condicions laborals en els treballs feminitzats precaritzats, com les cuidadores, més EPIs, més jornades laborals de 30 hores setmanals, facilitació per la conciliació familiar efectiva, la municipalització dels subministraments bàsics necessaris per la vida, aigua, llum i gas gratuïtes a càrrec de l'Estat, la internalització de les netejadores i de les cuidadores i treballadores en l'educació en el lleure i altres serveis bàsics en el camp de salut, de serveis socials, l'educació o les cures. La implantació de la renda bàsica universal per assegurar garantir una independència econòmica en general i especialment a les dones més empobrides. La protecció del dret a l'habitatge digne, blindatge de la llei 37/2020, suspensió dels desnonaments i sostre digne per totes. La dissolució dels agents repressors de l'Estat, la llibertat de totes les preses i exiliades polítiques, empadronament i regulació administrativa, ni una deportació més, regulació i implementació real i efectiva dels serveis d'assistència personal pel dret a una vida digna i independent de les dones diverses. Per tots aquests motius i molts més, creiem que l'organització és una eina bàsica i necessària per plantar cara al sistema que blinda el feixisme i el discurs d'odi, però alhora ens reprimeix, ens pega, ens empresona i ens buida ulls al carrer. I mentrestant, al Baix Llobregat, els dirigents del Cinturó Roig han mirat cap a un altre costat i només s'ha preocupat per fer plans urbanístics que destrossen les nostres terres i encareixen les nostres vides. Per això, les dones del Baix Llobregat posem les cures al centre, que són el motor de la vida. La lluita feminista és la lluita per la dignificació de la vida i per això el feminisme ha de ser present a cada desnonament, a cada conflicte laboral i a cada atac feixista, perquè el masclisme té moltes formes. Algunes les condemnem al 25N i d'altres ho fem junt amb les nostres companyes davant cada agressió LGTBI-fòbica. El 8M farem vaga, però la lluita no s'atura aquí. Des del Baix Llobregat Feminista donem suport a la vaga del dia 10 i estarem al costat de les companyes de sanitat. Seguirem als carrers, visca la lluita feminista. Visca! Comentari de la passejada feminista d'ahir al poble. Estem en un punt en què demanar drets per les dones torna a semblar-se als moments més foscos de la dictadura. Ahir, a la passejada feminista, que vam celebrar com a tants d'altres pobles i ciutats d'arreu del país, s'hi va afegir una parella de mossos vestits de carrer, que al final de l'acte, malgrat reconèixer que s'havien acomplert els protocols contra la Covid-19, van demanar identificacions entre les assistents. Tota una vergonya pel nostre poble i el nostre país. Visca la lluita de les dones! Visca.